Una de les propostes que s'emmarquen dins de les jornades de la memòria històrica és l'obra L'Enterrador, de Gerard Vázquez i Pepe Zapata, i que també s'inclou a la temporada de la Sala, que podreu veure el proper divendres, dia 24, a 8:45 a la Sala. Avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona en Pepe Zapata. Pepe, bon dia. Què tal? Bon dia, com esteu? Doncs molt bé, moltes gràcies. Tu com estàs? Bé, preparant ja el desembarco directament a la Sala d'Argentona. Pepe, som un programa despertador amb molta gresca, molt animat, però amb aquest espectacle de l'Enterrador ens posem una mica serios, no? Bueno, em temo que sí, No era la intenció fotre-us al matí. No, home, no. Però la veritat és que penso que el tema s'ho paga, saps? Perquè moltes vegades, i justament en aquest context de la memòria històrica, oblidem el nostre passat i, sobretot de cara a les joves generacions, és molt important que sàpiguen realment què és el que va passar. No? Com descobriu la figura de Leoncio Badia Navarro, conegut com a l'enterrador de Paterna? Sí, bueno, de fet és l'enterrador com a espectacle, que de fet són dos espectacles, després ho comentem si vols, es nodreix de la vida de molts protagonistes reals, però en concret el Leoncio Badia Navarro va ser l'enterrador de Paterna, va tenir una mala sort brutal perquè a l'acabar la guerra ell va tornar al seu poble, a Paterna. Venia del bàndol republicà i no li va tocar altra cosa que poder ser l'enterrador del seu poble, no li donaven més feina, però va tenir la mala sort de que Paterna va ser el paredor del llevant espanyol durant la postguerra i en 4 o 5 anys va haver d'enterrar gairebé 3.000 afusellats en aquest poc temps. Tot i així, ell va tenir un punt de poesia dintre de lo truculent de la història perquè va establir un sistema per identificar tots els afusellats quan els enterrava dintre de les fosses i això va provocar que a les nits s'establia una espècie com de xarxa secreta dels familiars que arribaven al cementiri a saber on estaven enterrats els seus familiars. I tot això ho vaig saber a través d'un programa de ràdio de la cadena SER, justament, vull dir, tot neix a la ràdio, d'una periodista que es diu Conchi Cejudo, que va fer un reportatge sobre aquest personatge, i la veritat és que jo el vaig escoltar i em va trasbalsar i de seguida vaig veure que hi havia una història darrere. L'obra pretén ser un tipus d'homenatge? Sí, en el fons sí, perquè clar, aquesta història que us acabo d'explicar i que en tot cas desenvolupem d'una manera teatral a l'escenari, en el fons és la història d'un heroi anònim que pràcticament ningú coneix, però com tants d'altres que des de la seva modesta posició van contribuir d'alguna manera a preservar la dignitat dins un entorn absolutament horrorós i de tragèdia, no? Vostè és un dels actors, és l'actor i productor de l'espectacle, oi? Correcte, sí, perquè és un monòleg. Com ha treballat el personatge? Intentant ser el més, ara queda una mica malament dir-ho, però una mica equànim, perquè de fet, en tot moment el que ens hem plantejat és que això no havia de ser una història de bons i dolents, sinó que una història de dolents i pitjors, en el fons. I sent honest i sent absolutament realista. Deixa'm dir-te que per entendre una mica com va anar la cosa, ho vam estrenar a Oscar aquesta temporada, a principis de temporada, ho vam portar a València i casualitats de la vida, aquell cap de setmana a València, els hotels del centre de la ciutat estaven molt cars perquè hi havia un congrés internacional. Total, que vam anar a dormir a Paterna, casualitats de la vida. I un dels dies de funció, al matí, vam dir, ostres, anem al cementiri de Paterna a carregar-nos d'alguna manera d'energia propera al personatge. I va ser, una epifania absoluta, perquè tampoc és que us convidi ara que visiteu el cementiri de Paterna, però les fosses estan plenament identificades, vam conèixer familiars de les associacions de víctimes, vam anar al paredor on els afusellàvem amb corones de flors, i ja quan marxàvem, perquè veieu una mica la càrrega emotiva del tema, quan marxàvem se'ns ocorre preguntar per on estava la tomba precisament del Leoncio Badia Navarro, l'enterrador de Paterna, i ens assenyalen una dona i ens diuen, doncs pregunteu a la Maruja, que és la seva filla. I jo, com? Vam anar a conèixer la Maruja, que estava a peu de tomba,
li vam explicar que estàvem fent un espectacle a partir de diversos testimonis, un d'ells el del seu pare. La Maruja se'ns va derrumbar literalment, es va posar a plorar, es va començar a explicar la història del seu pare i llavors els que estàvem plorant érem nosaltres i el més fort de tot és que li vam dir, escolta, aquesta tarda ho tornem a fer, vols venir a veure, a conèixer l'espectacle? Va dir que sí, va venir a veure-ho. Quan va acabar l'espectacle jo vaig fer un petit speech a l'hora de saludar i la vaig treure i bueno, se'ns va caure el teatre a sobre, vull dir, tothom dempeus, emocionat per veure la història. I ella mateixa es deia, és que t'assembles molt al meu pare. Déu-n'hi-do. Ostres, quines casualitats que té la vida, no, Pepe? Sí, la veritat és que sí. I mira, aquest cap de setmana passat ho hem estat fent a Múrcia i aquest espectacle que a la sala es veurà, mai millor dit, un espectacle de sala, un espectacle teatral, també té una altra versió, no exactament igual, que fem en carrer, perquè és una experiència immersiva. De fet, l'endemà de fer-ho a la sala, fem aquesta experiència immersiva a Berga, a un espai com bastant emblemàtic, que és la catedral de Sant Vicenç, em sembla que es diu. Doncs quan ho vam fer a Múrcia, ho vam fer a la presó vella de la ciutat. I t'asseguro que l'entorn ple de vivències i amb aquesta memòria històrica va potenciar moltíssim la relació emotiva que teníem amb els espectadors. Hi havia gent plorant, hi havia acabat l'espectacle, una noia jove em va demanar sisplau que l'abracés perquè necessitava d'alguna manera contenir la seva emoció. Va ser bastant potent. Aconseguint la reacció de la gent que us escolta, penseu que aconseguiu l'objectiu d'aquest text dramàtic? Home, és una prova irrefutable de que hem aconseguit la reacció de l'espectador. Em conformo amb que hi hagi una conscienciació de que, sobretot, insisteixo, de cara a les joves generacions, tenir present el que va passar ens ha d'ajudar que no torni a passar. I la veritat és que de vegades amb determinats comportaments no massa democràtics d'alguns dels nostres polítics, penses que en el fons estàs fent una feina de pedagogia que hauria d'ajudar justament a això, no? Què hi ha de ficció en aquesta obra, Pepe? Bueno, el que veureu a la sala, en el fons és una ficció, perquè el que veureu a l'escenari és la història d'un actor que està assajant, un actor contemporani d'ara mateix, que està assajant un espectacle basat en familiars seus que van viure un episodi durant la Guerra Civil. El que passa és que aprofitem d'alguna manera, com deia abans, aquest aparell, diguem-ne, metateatral per explicar històries reals sense posar noms de personatges com aquest que diem de l'enterrador de Paterna. I quin paper tindrà l'escenografia i la música en aquesta obra? Doncs la veritat és que l'escenografia, justament per la seva singularitat, té molt a dir, perquè no sé si recordeu la pel·lícula Dogville. Sí. Doncs utilitzem d'alguna manera una tècnica bastant similar per delimitar els espais. Insisteixo que és un actor que està assajant, amb la qual tot això també condiciona el disseny de l'espai. I la música, en aquest cas hi ha una nota musical molt especial, molt emotiva, una nana, perquè el personatge actor té alguna trucada durant l'assaig que li fa replantejar tot el que està fent, i una d'aquestes trucades és justament la seva mare, i la nana li fa connectar amb la mare. Vam tenir la sort de comptar amb una col·laboració fantàstica per la nana, una nana composada per en Gerard Vázquez, que és el director i el coautor de l'espectacle, que interpreta l'Alba Carmona, la que havia estat la líder de les Migues, i fa una interpretació autènticament meravellosa d'aquesta nana que en el fons el que explica és la història de la mare de l'actor.
Aquest recordo que és un espectacle inclòs a la programació de les Jornades de Memòria Històrica. És una de les 3 activitats i que arribarà aquest divendres a la sala. Desconec a hores d'ara com està la venda d'entrades, però per quin tipus de públic s'adreça? Doncs ja sé que queda una mica com a lloc comú, però a tothom que li interessi d'alguna manera ser conscient d'aquesta memòria històrica. És per tot tipus de públics. De fet, estem fent una versió específica també per instituts amb un dossier pedagògic, justament per aquesta acció pedagògica que comentava abans, però apel·la a tothom, gent jove, gent gran. Suposo que quan més lligams tinguis amb familiars o amistats que hagin viscut algun episodi dramàtic de la postguerra o durant la Guerra Civil, més, diguem-ne, més emoció generarà, però jo convidaria a tothom, a tots els públics habituals de la sala, que es deixin caure aquest divendres, perquè jo crec que els hi remourà moltes coses. Doncs aquest divendres a 8:15. Pepe, has vingut mai a Argentona? Sí. Bueno, jo de petit, ja fa uns quants anys... També tens un canti. No, feia les colònies de Mataró, curiosament, i quan venien els nostres pares a visitar-nos el cap de setmana, perquè en el fons ens col·locaven durant tot un mes de vacances, jo sempre anava a la piscina d'Argentona. Imagina't. I que també tinc un lligam allò emotiu de la meva infantesa amb vosaltres. Molt bé. Doncs, Pepe, seràs molt benvingut i espero que vagi molt bé la cita d'aquest divendres a la sala. Moltíssimes gràcies per matinar amb nosaltres i que vagi molt bé. Igualment. Una abraçada. Ens veurem amb els braços oberts el divendres. Gràcies, bon dia. Bon dia.